Jam és professora de didàctica de la geografia a l'Escola de Mestres de Sant Cugat de la Universitat Autònoma de Barcelona. Pilar, per què ets a la geografia? Oi, això és una història una mica llarga. Vull dir, com hi he arribat, vols dir? Sí, com has arribat? Bé, el camí ha estat molt llarg, perquè jo, com tu saps, vaig néixer a Menorca. I aleshores a Menorca, en aquell temps, aleshores l'any 37, pues no estudiava ningú. Vull dir que jo vaig ser la primera generació de noies de Ciutadella que estudiava. Bueno, a Mou hi havia un institut, no? Però a Ciutadella no hi havia res. I jo des de molt petita tenia moltes ganes de saber coses i que allò que m'ensenyaven no me servia. Perquè, clar, aprenia moltes coses, moltes coses, moltes coses, però no entenia res. És a dir, per què de les coses, el per què? Vull dir que aquesta cosa de racionalitat era el que jo trobava a faltar, però no sabia què és el que trobava a faltar. Després ho vaig descobrir. Jo vaig néixer el 37. El 37 és plena guerra civil. Per tant, la infància, els anys 40, es havia fet una gran neteja del professorat, com saps molt bé, uns van emigrar, els altres es van expulsar del cos, els altres... Per tant, professors que havien estat molt bons no hi eren. I aleshores, a més, els programes eren uns programes atapeïts de continguts, però uns continguts molt memorístics. Cantaven, aprenien coses, no sé què, però no hi havia mai un raonament del per què de les coses, o la, vull dir que una cosa raonable, la raó no jugava gaire. El que havien de fer era aprendre el que ens ensenyaven i repetir-ho. Això era la important. I jo, mira, no sé per què, però des de molt jove vaig veure que això no funcionava. I per tant, que ho havien de canviar. Les al·lotes no estudiaven res més que magisteri. Ja ni m'ho van preguntar, ni que nostra ni ningú. Vull dir, si estudiaves com a màxim les al·lotes magisteri. Vull dir, bueno, doncs vaig anar a Magisteri Palma i aleshores... quan vaig acabar el magisteri, li vaig dir a mon pare, mira, no puc de classe. I diu, com que no pots de classe? No, perquè no he après res. Estava convençuda de que no sabia res. I jo, però si tens molt bones notes, sí, però jo no en sé, deixa'm anar a la universitat a fer pedagogia. Bueno, vaig anar a la universitat, aquí a Barcelona. Quan vaig acabar pedagogia, li vaig dir al meu papà, mira, és que no en sé prou, deixa'm estudiar geografia i història, perquè m'havien dit que història estava molt bé, i com que hi tinc que explicar alguna cosa, doncs deixa'm fer història, i vaig fer història. I quan vaig acabar història, mon pare me va dir, mira Pilar, no sé si ets après o no ets après, però jo no pago més. I va acabar. Vull dir que vaig fer tres carreres buscant el coneixement. Quan jo vaig començar a pensar que havia trobat el que buscava, que havia trobat el coneixement, allò que anava buscant i que no trobava, va ser quan, tornant d'aquí a Barcelona, vaig haver de treballar. Perquè, clar, el meu pare va dir que no pagava més la residència, que ja n'hi havia prou de carreres. Bueno, aleshores, una companya d'aquí me va dir busquen una persona per fer geografia i història a l'escola Costa i Llobera. I jo vaig anar, me vaig presentar a Costa i Llobera, allà hi havia l'Enric Lluch. L'Enric Lluch va ser una gran persona, un gran professor. I aleshores, l'Enric Lluch l'havien cridat a l'Autònoma, per l'Autònoma es acabava de crear en aquell moment, i deixava la plaça que ell feia, sobretot de geografia, a l'escola Costa i Llobera.
Bueno, i Costa i Llobera, que era una gran escola, era una bona escola, era una escola d'aquestes de renovació pedagògica alternativa, que hi havia petites escoles com Costa i Llobera, Talita, bueno, diferents escoles petites, però que volien retrobar l'escola de la República, l'escola, perquè durant la República van fer un gran treball en educació. I per tant, tota aquesta manera d'entendre l'educació basada en els tres principis bàsics democràtics: la llibertat, la igualtat i la participació. Per fer persones lliures és de fer persones que pensin, que pensin, que raonin. I allà, amb aquestes escoles i la renovació pedagògica, en la Marta Mata, en la Rit Lluc, allà vaig trobar el que jo volia fer. Sí, que allà vaig aprendre. Mira, Francina, va, va. Sí. Bueno, molt bé, m'alegro molt de veure't, perquè ja saps que Rosa Sensat és casa meva. Quan va començar Rosa Sensat ja portaven uns quants anys de fet seminaris de pedagogia i de tot això. Dic, Rosa Sensat no va créixer del no-res, sinó que ja fa uns anys que tota una sèrie d'escoles i una sèrie de gent es reunia fent unes sessions de pedagogia. Bueno, aleshores, clar, va començar Rosa Sensat i ja saps que la primera gran acte que va fer Rosa Sensat és l'escola d'estiu. I aleshores a l'escola d'estiu van buscar professorat i a mi me van oferir que fagués un curs de geografia. Bueno, i aleshores el que jo havia fet a l'hivern amb els nens, aquelles exercícies i aquelles d'això, ho vaig portar a l'escola d'estiu, vull dir que me'n recordo d'un exercici sobre allà on se produïen taronges. Vull dir que a la taronja, i fem una col·lecció de papers de taronja. Aleshores, amb els papers de taronja, un gran mapa de València, enganxàvem això, i, oh sorpresa, totes vora la costa. Per què? Pues, bueno, la plana litoral, una plana litoral de l'Uvió, en fi, tot això. Però tota la plana litoral no tenia horta. Quines en tenien? Bueno, en tenien els que tenien un riu. Per què? Perquè l'horta necessita regar i el Mediterrani és molt sec a l'estiu, etc. Bueno, aquest exercici. I aquest el vaig portar a la primera escola d'estiu. Que era clandestina, no? Que era, sí, l'escola d'estiu, bueno, ja saps que... Era sota el franquisme i... Sí, era sota el franquisme i sort de la protecció d'uns quants capellans que eren molt alternatius, i com que era molt alternatiu semblava que l'Iglésia donava el vistiplau. Jo a l'escola de Rosa Sensat vaig aprendre molt, molt. Ja saps que la Marta Mata era... La Marta Mata i l'Enri Lluc han estat els meus mestres, els grans mestres que he tingut. I aleshores aquí se va crear una escola d'això, una institució, per atreure en els mestres, sobretot en els que sortien de les escoles de mestres tan mal formats, per formar-los professionalment. I tu ja saps molt bé quins eren els principis i tot això. Jo m'agradaria saber molt com esteu ara. Com estem ara? Mira, els principis jo diria que són els mateixos, perquè jo a vegades me'ls torno a llegir que són res, són quatre principis, sí. I encara d'alguna manera són principis que són vigents. L'altre dia que fèiem la presentació d'un llibre del Salomó Marquès, que parlava dels mestres de l'exili, clar, quan va començar Rosa Sensat la idea era recuperar el d'abans de la Guerra Civil, no? Tots aquells mestres. I una de les coses que deien era que tots aquells mestres, el testimoni d'una de les mestres que es va haver d'exiliar després de la Guerra Civil, deia: nosaltres el que fèiem a l'escola no era ensenyar els nens a memoritzar, era ensenyar-los a pensar. A pensar. Ensenyar-los a pensar per ells mateixos, a donar-los... I això jo crec que encara... Sí, és la llibertat. És el que hauríem de fer. I després la teva lluita de sempre, que ha estat la formació dels mestres, és el que nosaltres treballem per això. Perquè els mestres pensem que, clar, com pots tu, no sé, transmetre la curiositat i transmetre les ganes d'aprendre si tu com a mestre... No tens ni curiositat ni ganes d'aprendre, ni... No? Sí, oi que volem que els infants, siguin i ara actius, això es diu molt, siguin actius i siguin els responsables del seu aprenentatge, doncs també els mestres
de tenir aquesta necessitat de formar-se i de fer-ho també amb els altres els companys. Jo crec que el diàleg entre els mestres, vull dir, jo crec que el diàleg sempre és la base de la igualtat, perquè saber comunicar el que penses i saber escoltar el que pensen els altres, vol dir que el que pensen els altres pot tenir tanta importància com el que penses tu. Uh-huh. I, per tant, és la base de la igualtat. La base de la igualtat és creure que l'altre pot tenir tanta raó com tu. Però això, a vegades tenim alguns mestres que venen aquí venen a buscar receptes. De sí, dir, sí, sí, sí. Bueno, jo vull que amb aquesta formació que faré em doneu les pautes de com faran les coses. Ho sentim, no, però aquí a Rosa Sensat no fem aquest tipus de formació. No donem receptes. Exacte, no donem receptes màgiques perquè no existeixen, d'altra banda, no? I perquè pensem que cada mestre s'ha de fer la seva pròpia, diríem, el seu propi camí, ha d'anar buscant amb què se sent còmode i que cada escola és diferent i cada grup d'infants és diferent i el mestre s'ha d'adaptar doncs, a aquestes circumstàncies. Sí, sí. Tenir un bon mestre fa la diferència. Tenir un edifici millor o pitjor ajuda, però qui fa realment l'escola, qui pot canviar l'escola, són els mestres. Per tant, el mestre era molt important per canviar l'escola, per canviar el tipus de pedagogia, per canviar la societat, per no sé què. I Rosa Sensat va ser una escola de mestres, és a dir, estava dirigida a una cosa que no tenia res a veure amb la cosa oficial. Quan acabava l'escola, el mes de juliol, a principis de juliol, durant 10 dies, fèiem l'escola d'estiu, que és de... I pagaven una petita d'això i aleshores fèiem uns cursos. I les mestres s'apuntaven als cursos que volien, si volien fer psicologia, si volien fer infantil, si volien fer geografia, si volien fer el que fos. I, bueno, i era una cosa tan nova, tan diferent i tan atractiva per la gent que volia canviar, que venia gent de fora. Després, gent que havia estat a Rosa Sensat i era, per exemple, de Girona, o era de Tarragona, o era de Llanfós, de Reus o el que sigui, va començar a fundar un grup i es va anar escampant, això de l'escola d'estiu es va anar escampant per Catalunya i nosaltres també, a Menorca, a Mallorca fan l'escola d'estiu, jo a Mallorca hi he anat a un parell, però sobretot anava a la de Menorca perquè ajudava una mica a muntar-la i tot això. I per això tinc aquest grup de mestres a Menorca que m'has estimo tant i que mos entenem tant, que era la gent de Renovació Pedagògica de Menorca. I van fer, no sé si són 30 escoles d'estiu. I venia la meitat del professorat de la illa, I va ser molt important per Menorca i les escoles públiques van millorar moltíssim. De manera que quan s'apuntaven per anar a l'escola, la gent preferia la pública que la privada, Vull dir que les escoles públiques funcionaven. Bon vespre a totes i a tots. Tinc el plaer avui de presentar a Pilar, filla il·lustre del nostre municipi, com bé sabeu. Avui és aquí per desxifrar un problema, bueno, que jo crec que amb mestres com vosaltres que sou aquí amb ella no serà tal problema i el feim amb bastanta, què t'he dit jo, dignitat, que és el problema de les desigualtats. Som-hi. Moltes gràcies. Bona nit a tothom. Jo ja havia dit que als meus 82 anys ja no faria més conferències, però quan em van dir Ciutadella, mira, no vaig poder dir que no. I vaig dir, pues, bueno, la que he fet com última serà la penúltima. I molt bé, farem el que puguem. Aquella escola pública, per tothom, igual per tothom, per rics, per pobres, per tothom, només escola pública. Va ser un somni, ja ho saben. No ho van aconseguir. No ho van aconseguir. I ara és molt difícil d'aconseguir, perquè tota Europa té escola privada i escola subvencionada, i vull dir, és impossible.
Però el que sí que podem intentar és que l'escola pública sigui tan bona com la millor escola privada. Això sí que ho podem aconseguir. Per tant, la lluita per la igualtat, ara ja no intentem aconseguir que només hi hagi escola pública igual per tothom, ja han renunciat en aquest moment perquè veiem que es donarà cops a separat i hem de tenir una mica de seny. És a dir, defensem el que puguem aconseguir i el que podem aconseguir és que l'escola pública cada vegada sigui millor. Això sí que ho podem aconseguir. I per tant, intentem això. L'educació està atrevessada per l'esperança. Si nosaltres no fóssim gent esperançada, plena d'esperança, que creiem que els fiats i fietes se n'han de sortir, que tothom se n'ha de sortir, que tothom val i que tothom... Si no tinguéssim aquesta esperança, no seríem mestres. Que vaja, vaja, una professió, seria una professió molt inútil. Nosaltres ho fem per educar, no per educar. I per tant, educar ensenyant. Per tant, educar-me ensenyant. Sempre hem de dir que hi ha bons centres i bons professors. El que passa és que és el sistema que no està bé i, per tant, hi ha alguns professors molt bons, hi ha alguns centres molt bons, però tot el sistema no funciona. Sempre hem de salvar, perquè sempre hi ha gent que ho fa bé, sempre. Dolors, com estem? Contenta de veure't altra vegada. I de què vinguis, i de què vinguis, ja veuràs. Ja veuràs quin espai, quin institut. Quin institut, sí. Que heu fet. Bueno, tot nou, l'any passat. Bueno, i jo entenc que aquest any heu multiplicat el nombre. Ens hem doblat, tenim primer i segon, ara. Sí. I com ho feu per trobar el professorat? No, el professorat... El professorat vos ve donat, no? Podem triar una part del professorat, que és l'equip que teníem l'any passat, bueno, l'hem tornat a mantenir. I ja l'ho puc mantenir. Ha vingut professorat nou, però sí. Hem fet una cosa molt interessant, que és els que els hi han donat el nomenament amb temps, els hem acollit fent formació. Ah, i ja estan com de pez en el agua. Ja sap que formació de professorat és el meu. Bueno, ja. I la feina del dia a dia. Fonamental, fonamental. Sí. I, bueno, i què planifiqueu per aquest any? Explica'm una mica. Mira, com ho teniu organitzat. És sorpresa, perquè els nois són qui trien els projectes. Nosaltres no fem els projectes. Ah, ja. Aleshores, trien el tema que... Trien el problema o allò que els interroga. Yeah. Cada alumne proposa el que ell li interroga i li preocupa. El que li preocupa. Es recull d'una votació. Però això sobre ciències socials, sobre problemes... No, el món. Ah, no, el món, sobre el món. El món. Mira, l'any passat vam fer un projecte xulíssim, que va ser el problema dels plàstics. Ah, els plàstics, sí. Mira, molt actual, a més. Fem una part de recerca d'informació impressionant, sí. Els hi busquem nosaltres, també els orientem. Venen pares i mares, que en també saben del tema, explicant-se. Venen talleristes, anem a conferències, veiem documentals, i quan en saben prou, els hi fem un repte. Són pels nens, vull dir, feis tota aquesta informació. Prou, sí. Perquè si els hi fas un repte, sense bé, ja hi van de directe a resoldre'l. Sense coneixements no es pot fer. Però és que salten el pas, Vull dir que sense coneixements no es pot pensar. Nois i noies. Hola. Hola, què tal? Hola. Us presento la Pilar. La Pilar Benejam. Li expliquem a la Pilar quin és el títol de la nostra unitat didàctica? Què treballeu ara? Com es titula la nostra unitat didàctica? Quin títol té? No el recordeu? Si la Terra és un escenari canviant. Pilar, està molt bé. Hem començat fent-nos aquesta pregunta. La Terra és un escenari canviant? És un escenari canviant, perquè tot va canviant molt. No els diguis, no els diguis. No, perquè ho hem de trobar ells. Ho hem de trobar ells. Sí, sí, sí. Traiem els Chromebooks. Oblideu el Classroom de Socials. Jo hauré de venir a classe, perquè no sé, això dels còdics i això jo no ho domino gaire. Això són molt antiga. No, saps qui m'ajuda a resoldre aquestes coses, els i elles? Ells en saben més que... Tenen la velocitat. Sí, els meus nens també en saben més que jo. Jo de tant en tant demano socorro. Com farem la carpeta d'aprenentatge? En paper. Ah, també en paper. Molt bé, molt bé. La carpeta de paper.
perquè en aquí busquem informació, la treballem, la gestionem, però en el paper l'estimem. El paper, clar, l'estimem. Mireu què passa, eh? Mireu què passa a la Terra. Faré preguntes. Les plaques estan a l'escorça, és aquesta part de l'escorça, per tant l'escorça és un continu o està fragmentada? Sí? Estem tots d'acord? L'escorça està fragmentada? Sí? Què passa amb aquestes plaques, doncs? Pilar? Unes s'enfonsen i les altres s'aixequen. És a dir, aquestes plaques, clar, una vegada col·lisionen amb molta força, doncs com que no hi caben, doncs unes s'enfonsen i les altres s'aixequen. Mira, el Mediterrani, que potser heu anat a nedar aquest estiu, doncs el Mediterrani era terra, era un tros d'escorça, i el Mediterrani se va enfonsar. És a dir, el Mediterrani és una placa de l'escorça de la terra, petita, petita, per veure. Crec que el més important de tot a la universitat, amb educació, és la formació del professorat. Fixa't que ja ho va creure l'Institució Libre d'Ensenyança, ja ho va creure la República, ho va creure Rosa Sensat, tot aquest moviment de renovació pedagògica que segueix Rosa Sensat, però en aquell moment heroic, diríem, del principi. És a dir, el professorat, jo ja us ho he dit al principi, per mi és el que fa l'escola. I què passa? Que la formació del professorat s'ha anat deteriorant, deteriorant, deteriorant des del nostre temps i ara és una cosa molt teòrica, molt teòrica, molt teòrica. I aleshores la pràctica, ens envien a fer pràctiques i hi ha alguna universitat que ho fa bé i moltes universitats que no ho fan. Aleshores, quan la Universitat Autònoma de Barcelona, que estava a Sant Cugat en aquell moment, aleshores necessitaven professors i primer l'Enric Llu va cridar dos antics alumnes seus, però després me va cridar a mi, me va dir si volia anar a fer unes classes a la universitat i aleshores van dir que s'havia de crear una escola de mestres. I vaig dir, ah, això és el meu. Això és el meu. Hi havia molta efervescència universitària. L'Autònoma era com una universitat alternativa, diferent, amb molt professorat que havia estat, que l'havien tret precisament perquè era molt alternatiu de la Universitat de Barcelona. I clar, els darrers anys del franquisme, pensa que ni els franquistes eren massa exigents, ni els que volien un canvi podien fer-ho d'una forma declarada. Així que van ser anys que van poder fer el que van voler. Va ser estupent. Vull dir, mai hem treballat tan bé com els darrers anys del franquisme. Perquè, mira, hasta i tot feien coses que no eren oficials ni res i no vaig anar a la presó. Vull dir que... Sempre he estat a Geografia i a l'Escola de Mestres. Vaig fer alguna cosa a Geografia i vaig començar l'Escola de Mestres. L'Escola de Mestres els vaig dir, com voleu fer una Escola de Mestres sense pràctiques? Això no pot ser. Per ser un professional és de saber i saber fer. D'acord, l'escola, les assignatures, els crèdits, tot això. Però has de fer pràctiques. I me van dir, estem absolutament d'acord. Organitzeu. Mira, aquí. Hola. Passeu, passeu. Hola! Mira, què tal? Bueno, aquí teniu... Tranquil·la, tranquil·la. Em sap molt greu, perquè clar, no, estem a la inauguració de... No, i no, no, vosaltres no anem, no anem, no anem. Ah, no hi aneu. No, t'estava trucant per dir-te que tu tranquil·la, que t'estàvem esperant. No, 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 Hola, Toni. Hola, què tal? Mira, em sap molt de greu, eh? No, no sé, molt, encantat. Que... Això és molt casa teva, ja ho saps. Bueno, ja, moltes gràcies, vull dir. Ho era, ho era. Més teva que meva. 33 anys hi vaig estar. Hi vas estar, home, jo no porto tants, eh? Però... No, són pocs, no, eh? Ja saps que aquí sempre seràs benvinguda i amb ganes de veure. No, passa que a mi a casa meva, jo ho sento a casa meva, el que passa que, clar, han passat molts anys. Home, aquí vas passar uns quants anys de directora de departament, sí, també. Sí, sí, tant, vull dir que...
José Antonio, com que mos coneixem de fa tant temps, explica'ns una mica, recorda'm una mica el moment que ens van conèixer i com després vas venir a la universitat, a l'escola de mestres i tot això. Jo a vegades hi ha coses que ho recordo, però segur que tu m'ho enriquiràs. Mira, vale. Ens vam conèixer quan jo era director de l'escola Plaferrer. Sí, senyor. I tu eres l'encarregada de pràctiques de l'escola de mestres. Sí, és el mateix. Sí. I jo tenia els estudiants que m'enviaves, jo els atenia tot el bé que podia. Que podia, sí, i sí. Prenia. I tu ho vas veure i em vas dir, això que fas aquí amb el 7 o 8 que t'enviu, ho has de venir a fer la normal amb tots. I vaig succeir amb la coordinació de pràctiques a la normal. A la normal. I l'altra cosa que va passar és el gran invent de la Pilar Benejam. La Pilar Benejam va fer un gran invent que no existeix en lloc del món ni en lloc fora de Catalunya, i a Catalunya minoritari, que és el que diem la didàctica a l'escola, que és anar a l'escola, ella va començar, és la inventora, amb els estudiants d'aquí i fer classe amb els nens davant dels estudiants, els quals la facultat, o l'escola de mestres, se'ls explicava que era la didàctica, sí. I ho havíem vist fer, que és l'important. A l'educació no s'aprèn dient. S'aprèn fent. I els alumnes han de treballar. Pues, tu i jo estem molt d'acord que hi ha que saber i saber fer. Llavors, això ho van fer uns quants d'aquí. Sí. Seguint el model aquest de relacionar la universitat i l'escola. Això mateix. I l'escola de nens, eh? Bueno, i Pilar després va passar a l'institut. A més, la Pilar no es portava de 8 en 8. Es portava una classe sencera i es posava al darrere. I ella bregau. I la Pilar se'ns portava al Tibidabo, on fos, a tota la classe, a fer-nos observar. Sí. Molt atrevida, la Pilar. I anava bé, vull dir, funcionava molt bé. El millor model d'ensenyament a mestres que hi ha hagut al món. Home, jo conec, tu també, que vols fer la pedagogia comparada de la formació de mestres a uns quants països. Sí. Ho bueno. Saps millor que jo. I aquest model no s'ha estès perquè és molt difícil. És molt difícil. S'ha de ser molt valent. I dona molta feina. Molta feina. Molta feina. Però, home, hi ha gent treballadora que ho podia fer, però no s'hi atreveixen. No s'hi atreveixen, sí. Jo conec a la Pilar quan començo els estudis de mestre, l'any 79. Jo era un jovenet de 18 anys sense cap mena d'experiència i sense saber si la professió era la professió que jo volia fer, no? Fer de mestre. Jo us conec a la Pilar i verdaderament quedo impressionat, perquè per mi la Pilar, a més de ser una gran mestra, és una gran mestra de mestres. I per mi la Pilar ha significat entendre què vol dir la dignificació de fer de mestre, de la professió de mestre. A veure, si diem nosaltres els mestres que som models i som exemples, doncs entenem que per imitació també aprenem. I en aquest cas, doncs, un mestratge com el seu, doncs, sens dubte, ha fet que nosaltres intentem doncs, de portar a la pràctica tot això que ens ha ensenyat. I això és com una cadena, no?, que es va reproduint i es va transmetent i és una forma d'aprendre. Jo una de les coses que voldria destacar, segur que hi estem d'acord, és la capacitat de treballar de la Pilar sola i amb l'autoexigència, però sobretot de treball en equip. La Pilar, una de les coses que diu és que ella no ha fet res sola i que tot el que ha fet ha estat gràcies a la gent de l'equip. Bé, quan estàvem en el grup de Rosa Sensat, el grup de Ciències Socials, ella no deia que allò era un treball seu, que és que ho havíem fet entre tots. Quan ha estat aquí a la unitat, sempre en totes les conferències, tallers, xerrades, classes, diu, això ho he après gràcies als meus companys. I jo penso que això també és una cosa que hem heretat. Jo estic convençut de que l'educació en aquest país seria absolutament diferent sense la figura de la Pilar, perquè és la persona que més ha lluitat per introduir canvis, tant en la formació del professorat fins a la relació entre la teoria i la pràctica, la dignificació de la professió, la qualitat de les escoles. És una persona que allà on ha estat, tant com a professora d'universitat, com a mestra, com a professora d'universitat, o amb les responsabilitats polítiques que ha tingut, jo no conec amb una altra persona que hagi tingut tant el convenciment i hagi lluitat tant
i hagi insistit tant i hagi tingut la seguretat de que això s'havia de canviar i això s'havia de millorar, com la Pilar Benejam. Senyores doctores, senyors doctors, asseieu-vos. Es declara oberta la sessió. La senyora secretària general de la Universitat, doctora Laura Román, llegirà l'acord que ha pres per unanimitat el Consell de Govern i que dona lloc a aquesta solemníssima sessió. És clar. Gràcies, rectora. A proposta del professorat de l'àrea de didàctica de les ciències socials de la Universitat Rovira i Virgili i amb el suport de la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia i dels Departaments d'Història de l'Art i de Geografia, el Consell de Govern, en sessió ordinària del dia 18 de juny de 2019, en consideració als mèrits que concorren en la senyora Pilar Benejam i Arguimbau, aprovar concedir-li el grau de doctora honoris causa per la Universitat Rovira i Virgili. 20 anys de molta feina, molta feina. Jo suposo que per això me donen tantes medalles. Però no perquè fes res extraordinari, sinó perquè fa el que s'hauria d'haver fet. Sempre ho predico, quan encara accepto algunes coses i sempre predico el mateix. I jo ja estic una mica cansada de predicar el mateix i d'escriure el mateix. I tothom m'escolta, això sí, jo no me puc queixar, tothom me rep, m'escolta, me dona una medalla. El meu marit, que me daven la medalla perquè callés. Perquè callés, perquè ja estava bé. Vull dir que, i aleshores, i no aconsegueixo canviar això de la formació del professorat. No ho he aconseguit. Jo sempre penso que hi ha que tenir esperança i, per tant, crec que la gent és raonable i això canviarà. Però de moment no va bé.